Benvinguts i benvingudes a Frame a Frame, el podcast de cinema on no cal haver fet un màster en crítica cinematogràfica per tenir opinió. Si l'has fet, tampoc ens impressiona massa, la veritat. Aquí no parlem de cinema com si fóssim a classe de filosofia del setè art. Més bé com si estiguéssim al bar fent unes cerveses. Típic amic que vas al cine amb ell es passa mitja pel·lícula dient «Això ja ho havia vist venir». Clàssic gir del guió del tercer acte. Puf, des de Georges Méliès que no fan res bo. O el típic que diu que només veu cinema europeu subtitulat en blanc i negre, però després va al cine a veure Fast and Furious i surt dient «Oh, una obra incompresa. Has vist el dramatisme de la calva de Vin Diesel?» Doncs si tu també estàs fart d'aquesta gent que et fa sentir malament per haver gaudit de Star Wars o Resacón en Las Vegas, aquest és el teu lloc. Exacte, aquí no jutgem ningú per gaudir-ne de les explosions, dels robots gegants o perquè la teva pel·lícula preferida sigui Rec 2, la meva també. En resum, benvinguts a Frame, el podcast de cinema fet per gent que estima el cinema, però sense fer-se el pesat. Així que prepara't per opinar sobre pel·lícules, criticar amb amor i riure amb nosaltres, perquè al final el més important del cinema és gaudir-ne. Bueno... Que s'acabin les formalitats, ja. Que s'acabin ja les formalitats. Primer programa, un aplaudiment. Presentem els nostres col·laboradors constants de tots els programes, que seran Carles i en Pau Bel. Com esteu? Nerviosos? Molt bé. Amb ganes de començar. Doncs si vols, Carles, pots explicar als nostres oients com funcionarà aquests capítols, aquests podcasts que anirem fent cada setmana? Sí, doncs bé, la idea és comentar cada setmana la pel·lícula que considerem que és l'estrena gran de la setmana. Per molts potser l'estrena gran és una pel·lícula independent sueca, però per nosaltres serà com la que potser pot atreure més a un públic que ens pot escoltar. Aquí parlem de tot, de cinema comercial i el que parli la gent per Twitter, bàsicament. I el que també ens agradi a nosaltres. Que ens agradi a nosaltres. I d'algun tema, no? Sí, així després podem anar també, tocant. La idea seria també fer especials de cinema quan arribi l'època de Nadal, per exemple. Doncs o Halloween, que d'aquí a res és Halloween. Halloween. Molt bé, doncs ja, si ens comenceu a seguir, començareu a veure aquests diferents capítols. Avui parlarem de El Joker 2, una pel·lícula que està donant molt a parlar, així que prepareu-vos perquè tenim molt a dir. Començarem amb un petit anàlisi amb opinions dels nostres col·laboradors i continuarem parlant d'aquest univers tan particular del Joker amb les diferents adaptacions dels personatges que ha tingut. Finalment conclourem amb les nostres valoracions generals i les diferents opinions d'uns quants crítics que hem trobat per internet i un petit joc. Així que comencem-hi! Molt bé, trepitgem l'accelerador i... Carles, anem a la pel·lícula d'avui. Bé, Joker, Folie à Deux. Folies à Deux. Ja començant amb aquest títol, i dius, què ens volen dir amb això? Què vol dir això? Bé, Joker és bàsicament Joker 2, la segona part de Joker del 2019. Una pel·lícula que va tenir un èxit brutal, va ser com... En plan, va guanyar Venècia, va estar nominada als Oscars... Va ser un èxit. Jo recordo que tothom que anava a veure la pel·lícula sortia dient m'ha encantat, des de grans a petits... No, va ser molt bona pel·lícula. I jo penso que va ser una pel·lícula que va ser una mica producte de l'època. Perquè ara mateix molta gent parla de la primera Joker i parla des del... Doncs em va agradar més quan la vaig veure, però ja no tant. Vale. I s'ha notat molt amb aquesta segona part. Va ser el 2019, si no recordo malament, perquè era justament abans de l'any del Covid i de tota aquella... Exacte, i la van estrenar, em sembla, el mateix dia, un 4 d'octubre, em sembla. Jo va ser l'últim cop que vaig anar al cine abans de que fes la pandèmia i tot aquest... Hòstia, van passar mesos. Ja, perdó. Targeta groga, Targeta groga perquè no vaig estar al cine. No, però sí, i la primera va ser un èxit brutal, i ara, 5 anys després, han tret la segona, i, bueno, per definir-la una mica de què tracta... Sí, fes-me una petita sinopsis, en curta, poques així, paraules, curteta. No algú que no coneix la primera, no sap res de la segona, i està allà a la cartelera i diu, bueno, vaig a veure aquesta, que i apareixes tu i li fas, i dius, vale, això és la pel·li. Aquesta pel·lícula, bàsicament, és una continuació d'una història d'un personatge que és el dolent d'un univers cinematogràfic i de còmics, que és el de Batman. Sí. Bàsicament Joker és el dolent de les pel·lícules, però a la primera pel·lícula se li donava com el protagonisme, doncs fent-lo, potser humanitzant-lo una mica més, però a la vegada doncs ensenyant
que era un personatge que no estava bé del cap, que té molts problemes, que... Empatitzes amb el villano, diríem. De certa manera empatitzes, però a la vegada dius, hòstia, en plan, si empatitzes amb això, cuidado. És com la dualitat aquella de... Sí. I bàsicament és la segona part, després dels fets del final que té la primera pel·lícula, que és un final bastant potent, doncs tot el que, degut a aquell final, tot el que passa ara doncs és un judici molt llarg, una pel·lícula que té molts números musicals, és una pel·lícula números musicals, molt això peculiar. està parlant molt, que clar, que és un musical o no? Per mi és un musical. És un musical. O sigui, per mi no té discussió, això. El que passa que és com és la manera de justificar el musical, que això ara en parlarem. Ja parlarem. Bueno, més o menys sense spoilers, perquè aquí intentem parlar sense spoilers de la pel·lícula, has pogut dir-nos més o menys què ens trobaríem, ¿vale? Sí, exacte. T'imagines que el pavo que li diu que és Batman? Ja et fot la... Llavors, igual un senyor molt gran que es fica pensant que és un musical, com si fos Cantando bajo la lluvia, i es troba allò. I es troba això. Bueno, sí, tu li vas dir el nom perfecte, que és La La Land per psicòpates. La La Land per psicòpates, o Jaja Land. Jaja Land, està bé. M'agrada. Bueno, doncs, quina millor manera de saber què opineu de la pel·lícula abans d'endinsar-nos més amb les vostres primeres impressions al sortir al cinema, que us vau gravar, no, Pau? Quan vau sortir? Sí. Ho tenim, ara mateix ens ho tiren. Vinga, va, a veure què va opinar. Primerament. Quina ara mateix... Pel·li de diumenge per la tarda amb la que no et quedes satisfet. Oio. Dures declaracions, Pau molt rotund, què dius? El meu take era aquest mateix. Diumenge per la tarda... I no et quedes satisfet. Va, això és que... I mira que un diumenge per la tarda pots podrir bastant. Sí, ho entenc com a moment de dir no tinc res a fer, em poso aquesta pel·li i a sobre no m'agrada. I a sobre he passat el pitjor diumenge de la meva vida. Durant tot el transcurs de la pel·li, jo diria, fins ja arribant al final, com que et quedes, però pues està bé. No, a mi almenys no em va arribar a sorprendre per sobre. Jo crec que la primera pel·li va tenir un efecte molt de sorpresa i per aquesta ja hi havia expectatives. Clar. I surts dient, bueno, em podria haver quedat a casa... I a sobre és que l'últim arc, diguem, els últims moments de la pel·li, el tercer acte, jo almenys no ho vaig sortir satisfet. Vaig dir, m'han preparat alguna cosa que no m'ha agradat. T'esperaves alguna més? O que anar cap a un altre lloc la pel·lícula? Bueno, jo anava sense expectatives. Jo anava a veure si em sorprenen, i em van sorprendre amb negatiu. Tot i no tenir expectatives, no les va superar. Podríem dir això. Sí. I tu, Carles, què vas opinar? A veure, quan vas sortir al cinema? Vale, Lady Gaga canta molt bé. Bueno, això... això és el teu resum de la... És el meu resum. Jo vaig sortir de la pel·lícula dient prefereixo no opinar en calent i dic alguna cosa que objectivament és cert. Sí que hi ha molts moments... És cert, bueno, jo soc fan de Lady Gaga. Hi ha un moment a la pel·lícula que el Joker li diu no cantes más, por favor, que d'alguna manera estava d'acord, perquè arribava un moment que era, hòstia, tornen a cantar. El moment final és... Jo crec que tota la sala de cinema es va sentir identificat amb el no cantes más. Per favor, no cantes más. Però no per res, perquè Lady Gaga canta molt bé. És un fet objectiu, demostrable i que tothom sap. Llavors era el meu take del moment per no opinar en calent. Jo he de dir que la pel·li no empitjora per ser musical. A mi m'agraden molt els musicals i no és un efecte negatiu. Anem a tocar aquests diferents temes. Hem vist la vostra primera impressió només sortir al cinema. Tu has decidit dir això només, en Pau, bueno, un diumenge perdut. I també tenim l'opinió del nostre tècnic, que també va voler opinar. Què va dir el nostre tècnic? Senyor Pau. No, el senyor tècnic diu que no m'ha dit. No vol, li fa vergonya. Pobret, ja està. Ei, bueno, crec que va sortir sense paraules. Va venir amb nosaltres a veure-la, llavors a veure si volia afegir alguna cosa, però bueno. Va gent que va sortir plorant, sense paraules, la millor pel·li de ser vida i no vol dir res. La seva pel·lícula preferida, va dir. Bueno, anem per parts. Hem parlat una mica de les primeres impressions, però us esperàveu alguna així? Primera pregunta, esperàveu alguna així a la pel·lícula? Jo sí i no, en plan... Clar, el problema jo crec que venim una mica... Jo també vaig anar una mica condicionat per tot el que s'ha mogut de crítiques i de gent que va abans a la Premiere i que sortia criticant-la, que era molt dolenta, i entres i veus que... Bueno, ja vas condicionat veient-la en plan, a veure si és tan mala. Sí, això és una putada perquè... Això passa molt. Sobretot és una pel·lícula que es va estrenar a Venècia i quan a Venècia van els crítics més grans de cinema, ja veus que les opinions són dolentes. A vegades dius, bueno, no em fio perquè hi ha pel·lícules que tenen una opinió pèssima, després les veus i dius, mira, jo me'n recordo, no sé si l'has vist, Bullet Train, de Brad Pitt, que van sortir unes crítiques pèssimes quan va sortir, jo vaig anar al cine i m'ho vaig passar genial. Sou dels que, Pau i Carles, sou dels que preferiu anar a una pel·lícula i no llegir res, o, en plan, és a dir, expectatives buides a veure què passa, o us agrada llegir abans que han dit les crítiques
i després valoreu vosaltres? A mi d'alguna manera m'agrada llegir-ho. Vale. No crec que em condicionin al nivell de no m'agradarà aquesta pel·lícula, però sí Vale. que m'agrada almenys saber què veuré. Vale. Perquè jo ja, segons quins crítics, que més o menys sé Vale, entenc. com opinen i quin tipus de cine els agrada, i més o menys, no és que estigui d'acord sempre, però Molt bé. si els agrada és probable que a mi em Sí, pugui sí. agradar, o almenys que sigui potable la pel·li d'alguna manera. Tu, Pau? Sí, doncs jo l'inversa total, diria. Sí? No Sí, t'agrada perquè- llegir res? O sigui, és que per mirar no m'agrada ni mirar-me el tràiler, perquè dic, Vale. jo sento que hi ha molts tràilers que ja t'expliquen tot, que ja imaginant-ho tu ja ho veus, Sí. i crec que és una experiència que està guai, com per exemple que vam anar a veure No hables con extraños. A mi em mola que jo aquella pel·li no sabia No ni el tenies ni gènere, idea, no però ni tenies el ni gènere, puta- Vam entrar i vaig dir... Vas veure el cartell i vas dir, de puta mare. Sí, sí, I anem a jo, veure. jo al revés, jo he vist la pel·li original i sabia el que anava. Vale. I Clar. em va agradar igualment. Vale. Bueno, jo sóc dels que he de dir que a mi em condiciona bastant Sí. el fet... Si jo he llegit que és una merda la peli, vaig directament buscant-li Els la merda a la errors, no? peli. Sí. Però em pot sorprendre, Però, com que, no, hi ha cops que sí que potser se m'ha canviat l'opinió, però a vegades va bastant lligada amb el que han dit. Clar. I aquest cas, jo crec que a mi almenys va bastant lligat amb el que han dit les crítiques. Fixa't que jo anava com amb aquesta mentalitat amb el tema de lo del musical, Sí. que jo anava com, buah, veràs que ara és tot musical, estan cantant tot el rato. Sobretot s'ha criticat això, gran part de gent que va sortir a Premiere, no sé, vaig a mencionar el Peldaños o qualsevol influencers que han Clar, anat abans, tot el rato cantant, vaya puta merda. Jo vaig dir, a veure, a mi em pot arribar a agradar que Clar, hi hagi clar. parts musicals, però segons com les desenvolupin, m'agradarà més o menys. A mi els moments que més m'agraden de la pel·lícula són la primera escena, que és com un curt animat, Sí, això és que molt sembla guai. de Sí. Looney Tunes, protagonitzat pel Joker, que és com una espècie de explicació de com és el aquell personatge. rotllo dels dibuixos antics de... Sí. I allò és el que més m'agrada de la pel·li, i després alguns números musicals crec que estan molt ben fets, la sí. fotografia és molt bona en aquells números musicals, estan xulos. Té coses molt bones, anem a seguir comentant-les a poc a poc. Clar, aquí jo dic, independentment de que sigueu persones que us agradi o no els musicals, pregunta ràpida, us agraden? A mi sí. A mi molt. A No tu és, molt? no és el meu gènere preferit, Però hi ha gent sí. que els detesta, és a dir, no No, pot amb no, ells. què va. Molt bé. Doncs, és el que anava a dir. Les escenes amb música, opinions. I la banda musical, què opineu de la pel·lícula? A mi les cançons em sembla que estan bastant ben escollides, perquè s'assemblen Sí. molt a les de la primera, la banda sonora, Frank Sinatra... A mi coses s'ha de així. dir que com a persona que li agrada molt aquesta música, a mi, en tema cançons, em va alegrar bastant la pel·lícula. Sí, Estan sí, bastant sí. bé i crec For que... once in my life, there's something... Arthur La primera- Fleck. Arthur, it's me. No, però a mi hi havia cançons que dic, hòstia, que guai, saps? És aquesta... Està bé i estan molt ben representades a la pantalla, perquè Saps hi ha què una... m'esperava? Que, clar, que fessin com música amb la musical, però com amb el guió. Com a uns miserables, No, no? Que et fan això que... no m'agrada gens. Dic, uau, Això sí que no aquí m'agrada. jo pensava que anaven per aquest pues pal, que el podria Joker haver anat, digués ja. tinc ganes de morir-me i estic fins la... Jo, és que cantés no una cançó que ja existeix, sinó que ell li fessin cançons per la pròpia, No, això no per la m'hauria- pròpia pel·li. Bueno, això hagués si la sigut- cançó està bé, doncs mai se però, sap, però... no és Disney, o sigui, no no m'hauria sigut agradat. molt raro. Sí, Vale. hauria quedat fora de to. Així, està ben representat lo de les cançons, perquè moltes passen al cap del personatge. Clar. Llavors, és una bona forma com de representar Sí. i justificar-lo del musical. Que ja et dic, és que jo no entenc les crítiques de gent que li molesta, és simplement una opinió de que no li agrada. Està bastant No està justificat. no és que estigui mal fet. Sí. A mi no és a mi, de fet, és el que més em va agradar de la pel·lícula. Quina és l'escena musical que més t'agrada a tu, Pau? De totes. Ja. A mi diria... Bueno, hi ha una que està aquí, que juga molt en la fotografia, que està tot fosc, que està el Joker com sol i la càmera com que li passa Aquesta, pel just costat. anava a dir aquesta. Aquella Vale. està molt guapa. El tema principal a mi m'agrada molt, que es repeteix. Sí. Es repeteix diverses vegades i està guapo. Representa bé el moment, no sé. Sí que és veritat que al final em sembla que igual una cançó o dos em sobren. Jo El que diu Arthur, Clar. deja de cantar. Deja Sí, de cantar. Jo és que crec em que el sobra. musical, el problema, per mi, és quan canten, quan no és dins del cap de l'Arthur Fleck. És a dir, quan no és un Clar. número musical i canten a la pròpia trama, que bàsicament jo ho centraria en el personatge Lady Gaga, jo crec que només té molt poc guió de parlar i tot canta. Sí. També és una forma Hòstia. d'aprofitar que Lady Gaga la tens Sí. com a actriu No, clar, i clar. amb l'artista que és, doncs suposo que van dir, vinga, doncs li donem més... Sí, sí. Però bueno, Molt bé, parlem d'Arthur Fleck com s'ha parlat molt diferenciat del Joker, és a dir, que no la gent molt parla de que no és una pel·lícula del Joker, encara que es digui així, sinó que s'ha de veure que és una història d'Arthur Fleck. Llavors, què opineu d'això? Aquest art de transformació que té el personatge també durant la pel·lícula? a mi crec que és el que menys... Jo és que spoilejo molt, jo crec que sí opino d'això. Jo crec que, Sí, més o jo crec que és menys. el que menys m'agrada de la pel·lícula. Sí, però si vols, sí. tu m'ho explicaràs millor sense... Però per això Spoileja mateix, més o perquè menys. no...
És que no m'agrada. Diguem que el personatge tota la pel·lícula t'estan desenvolupant alguna de la seva personalitat, perquè és un judici del Joker i l'Arthur Fleck intentar separar que el que va matar era el Joker i no el propi Arthur. I bueno, hi ha un gir final que en Pau no està d'acord, no? És absurd. Sí, a mi em va exacte. recordar la gent que ha vist la pel·li i ha vist no sé si és l'episodi 8 de Star Wars, hi ha un personatge que a l'episodi 7 te'l pinten com que és el villano Vale. i de cop t'ho canvien a la 8 que dius, Ja, en ja. plan, què cony? Sí, bueno. No ho entens, dius, no pega res. O tothom que hagi sigut fan de Juego de Tronos i hagi vist la temporada 8 de Juego de Tronos sabrà que molts personatges se'ls carreguen en un capítol. Són girs que dius, no em pots estar desenvolupant un personatge d'una manera per després fer això. Carregar-te-la així. Bueno, Exacte. opinem que... Però al final jo opinaria, la meva opinió és que sí que és diferencio que no és una pel·lícula del Joker. Sí, no. Sí, no, és a dir, sí, jo però... entenc el que vols dir, entenc el que vols dir. Perquè hi ha gent que diu això, que és d'Arthur Fleck. Vull dir, l'has d'entendre així, la si pel·lícula. tu tens en ment el Joker del Caballero Oscuro, no? És una pel·lícula d'aquest personatge, és diferent, clar. Clar. Molt bé, hem parlat de l'Arthur Fleck, del Joker, Harley Quinn, el personatge de Harley Quinn, independentment de la Lady Gaga. Imaginem que no és Lady Gaga. Què fa aquell personatge? A mi m'agrada la manera en la que afecta directament el personatge d'Arthur, però per la resta, en molts moments sembla un personatge literalment... Està darrere el judici allà esperant-lo i tal. O sigui, perquè al final tu la consideres com una més de la massa, saps? De la massa que està a favor de l'anarquia i tal. Llavors, en part té la gràcia, a mi m'agrada, però és això, hi ha moments que dius no és tan important o no destaca lo suficient com per guanyar-se aquest títol, jo crec. Ja. Està bé, és Lady Gaga i canta molt bé. A mi ni em molesta ni m'aporta. O sigui, a mi, sincerament, li tinc molt de carinyo a Esquadron Suïcida i a la Harley Quinn. Esquadron Suïcida pot ser pitjor o millor pel·lícula que la gent, això que opini, però a Harley Quinn de Margot Robbie li fot 1000 voltes a aquesta Harley Quinn. Si anaves a la pel·li imaginant-te una Harley Quinn així, boja, com els còmics, no és gens. Passa el mateix que em dius amb lo del Joker, que no és tant del Joker, no és una Harley Quinn totalment diferent. És molt diferent. Molt bé, parlem, si voleu, de la direcció del Todd Phillips, si voleu donar alguna pinzellada sobre això. A mi és que Todd Phillips no m'agrada, la veritat. No és un director que m'hagi agradat mai. Té pel·lícules que, en quant a to, són super radicalment oposades. Si algú no ho sap, és Resacón en Las Vegas, és el director de les 3 pel·lícules. Pel·lícules com Salidos de Cuentas, que era una comèdia amb el Robert Downey Jr., que era bastant dolenteta. I després, quan va fer Joker, la gent era com, uah, de cop sap dirigir. I realment era com una còpia bastant evident de pel·lícules de Scorsese com Taxi Driver o El rei de la comèdia, que hi ha hagut un debat enorme de si era una còpia o no era una còpia. I, bueno, doncs es nota que ara que no té una pel·li a la que copiar, va una mica perdut. Vale, entenc això. Consideraríeu que és el pitjor Joker? Aquesta segona pel·lícula? No. De tots els que s'han fet, no, a mi m'agrada menys Jared Leto. I a part són Jokers molt diferents. Quin és el vostre Joker preferit? A veure si hi ha una aminitat. A mi el de Heath Ledger. Sí, Heath Ledger. És que està molt clar. És que a part com estava tan ben escrit. Sí, però a mi el de Jack Nicholson, de la pel·li original de Batman, m'agrada perquè és com molt el del còmic. Clar. Sí, aquell és com molt goofy, molt... saps? Doncs molt bé, veiem... Acabem mencionant, sisplau, pitjor escena a vosaltres de la pel·lícula, que creieu que és el moment que dieu sobre. A mi hi ha un moment del judici que de cop passa alguna cosa, explota alguna cosa... Explota alguna cosa que dius que això no t'ho esperaves, no? Tu, Pau? És que aquesta... Tu, Pau? Aquesta escena. Però és que aquesta és la que et vol a la ment. Jo només mencionaré una escena on, entre pla i pla, entre judici, que es veu a la Lady Gaga fent-se un piti innecessari mentre canta. És a dir, fa un piti, una cala del tira, canta una cançó que no venia gens a gust allà i ja està. És una pel·li que per si estàs deixant de fumar, Àlex? En el meu cas estic deixant de fumar, no hi he vist cosa pitjor en la meva vida. És a dir, no hi ha escena sense un cigarro industrial a la boca, Joaquín Phoenix i Lady Gaga, si fumen de veritat, no ho sé, amb la palma d'aquí 2 dies. O sigui, era brutal el que es fumaven. Potser s'han enganxat ara al tabac. Jo és una cosa que critico. Està bé el tabac pel dramatisme de l'escena, jo ho entenc, però no el fotis tant, no? Igual, jo què sé, tenen un contracte amb Marlboro. Clar, no ho sabem, això. Bueno, doncs, si voleu, passem al joc final. Bueno, jo us he preparat un petit joc final.
Vinga. perquè veiem una mica així... Hem parlat de la pel·lícula, tanquem Joker 2. Aneu vosaltres al cinema, no?, a comprovar si us agrada o no. Sí, al final és el que hem comentat al principi. Volem donar com la nostra opinió, però aquí que cadascú la vegi. Que no us influenciï la nostra opinió. Exacte. Aneu al vostre... A mi no m'ha agradat la pel·li, però no estic dient no l'aneu a veure. Aneu a veure-la. La gent per internet està dient grans coses. Hi ha gent... Bueno, hi ha opinions de tot, eh? Què diuen per Letterboxd? Mira, algú aquí, a Letterboxd un comentari així hi ha graciós. hi ha uns comentaris que parlen de que és pitjor de que les pel·lícules de Venom, que estan considerades Uau, de les que són pitjors una putíssima pel·lícules merda. Vale. que dintre de poc parlarem de Venom, que Sí, s'estrena la tercera. aquest capítol heu d'estar molt atents. Haureu d'estar molt atents. Després, un que parla de que Arthur té un glitch de cigarros infinits. Vale, que clar, és no veritat se li que és que acaben mai. No se li acaben mai. És algo sí. impressionant. I després moltes bromes amb el títol Jajaland, El- Gagaland, Gagaland. moltes així. I Sí, sí. La La Land per gent que escolta veus al seu cap. Per psicòpates, com Exacte. havíem dit nosaltres. Sí. Bueno, sí, Arthur Fleck sembla una mica el yonqui que et trobes quan surts de festa i et demana un cigarro, perquè a mitja pel·li i diu, tens un cigarret per allà. Està com tot el rato així. Pues anem amb el joc. Jo el Vinga. joc que he preparat així és senzillet, com primer capítol, que jo us diré frases de cinema i m'heu de saber de dir quina pel·lícules o quin personatge les diu. Vale. Vinga. Però, com hem parlat de musicals, Ok. heu de fer la frase com cantant a un musical. Quina vergonya. No, vergonya no. Bueno, No, bueno. vergonya, imagina què li diu al Joaquim Fènix, tio, que has de cantar. Ara ets tu. Clar, em sap jo- greu, toca. em sap greu. Llavors, jo dic una frase i m'heu de dir... El títol. Si vol, un em diu qui ho diu i el títol de la pel·lícula, l'altre me la canta com Jo si et fos dic el musical. títol, vale? Jo et dic el títol Vale? que sé... Que... I jo he de cantar, però Com la si ca- fos un musical, la frase. Fes- Però he de Repeix-ho. cantar la cançó que és, o... No, la frase l'has de fer com si fos musical, a veure si m'entens, vale? Tu fes un rap i jo et Mira, dic la... jo et Vale, dic vale, vinga. que la fuerza t'acompanye. Qui la diu, quina pel·lícula és? És a Star A veure. Wars, està clar. Qui la diu? I qui la deia? No me'n recordo, és que a mi Star Wars no m'agrada. Bueno, La t'acompanya Obi-Wan. Sí, molt Sí, bé. no? Vale. Vale. I ara, com la diria Obi-Wan en un moment musical a la pel·lícula? Luke, que la fuerza te acompañe, esa es tu virtud. Wow! Oh my God! molt bé, vale. Segona frase. Hasta la vista, baby. Terminator. I és de la 2, em sembla, Terminator 2, sí, no? Sí, molt bé. Hasta la vista, baby, vas a morir porque No, soy no, no, no. Terminator. No segueix així la frase. Vale. Me llaman el hombre clavo, donde pongo el ojo pongo el nabo. Què ha dit aquesta? El Padrino, Vito Corleone, el Padrino. Molt bé, vinga. Vinga. Aquesta cal cantar-la, si voleu. Clar, Vinga. no, aquesta ja rima. Era Desayuno en Diamante, estàs equivocat. Aquella. Vale. El apartamento. La vida es como una caja de bombones. Nunca sabes lo que te va a tocar. Ja només per la Per veu que has l'entonació. posat, clarament Forrest Gump. Ah, home. Molt bé. Està fàcil, està I, fàcil. He de i cantar. com la cantes aquesta, Pau? La vida una caja de bombones. Que te tocará, que te tocará. Ojo, ja no Donem un gir, eh? Sí, un eh? toc així a la tómbola. Doncs, bueno, acabem el joc per avui. Veig que ha estat molt divertit i, bueno, abans de plegar avui, amb aquest primer capítol, valoració final de la pel·lícula pels nostres oients, una nota. Una nota. Jo, mira, La meva jo nota. li dono 3 estrelles sobre 10. Crec que té coses... De l'1 al 10. De l'1 al 10, 3. Un tres. Un 3. Vale. Jo també. Un 3? Sí. Crec que és la nota que... Sí, la nota justa per mi, perquè valorant l'èxit de la primera, el bombo que se li ha donat a la pel·lícula, Sí, ho entenc. Sí, sí, sí. més no li puc donar. Per mi igual. I em sap greu perquè m'agradaria que m'hagués agradat, Clar, clar. però no m'ha agradat. Jo li donaré un 2,5, mira. Hòstia, més baix encara. Bueno, així... Parlo dels cigarros, no? Sí. Que No, mira, és veritat, fills de puta, un 1. Un 1, per aquest mal moment que em van fer passar. Jo he i de dir que jo tenia ganes de sortir d'allà dient pues m'ha agradat molt, perquè m'agraden molt els musicals. Pensava que anava a dir, jo tenia ganes de sortir d'allà i fotre'm un cigarro, que fa un no fuma, saps? Hòstia. Bueno, doncs acabem el primer capítol. Interessant pel·lícula per començar. Interessant pel·lícula no ens per ha agradat. començar, hem començat molt forta. I moltíssimes gràcies, Pau i Carles. hem d'avisar que el següent... Al següent programa comentarem la pel·lícula La substància. La substància. Així que prepareu-vos. Si que voleu aquella estar atents i voleu seguir el nostre podcast, podeu seguir les pel·lícules també que anirem veient nosaltres. I moltíssimes gràcies. Ens veiem la setmana que ve. Adeu, Adéu, cineastes. Frame a frame. Frame a frame. Frame a frame. Hasta la vista, baby. Hasta la vista, baby.